que és una puta merda de rèplica que no té puta gràcia, la mala puta. Diu que la cultura no importa. En un idioma inventat. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? ¿A ti te gusta apoyar? Aquí comença el Camerino. On la vida és un show compartit. Hola, què tal? Bona tarda, una setmana més aquí al Camerino d'Escena 25. Us saludem des de l'estudi d'ICAT. Som l'Aleix Manzano i la Mar Puga i estem aquí perquè la vida és un show compartit. I avui volem compartir el nostre show amb un periodista que fa de tot. Escriu, l'escoltem a la ràdio, l'hem vist a la tele. Bueno, és fantàstic. Senyores i senyors, amb tots vostès, Marc Giró, que està tan content d'estar aquí. Marc, explica'ns com estàs. És que de veritat, si ho arribo a saber, no vinc. Per què? Perquè us trobo insuportables els dos. O sigui, et vaig a dir una cosa, mira. Puga, vaig a dir una cosa. Digue'm, Giró. Jo, o sigui, he arribat aquí, una energia que teniu vosaltres, que diu que voleu de regular, perquè, clar, m'esteu passant per sobre. O sigui, de veritat, t'ho dic, he arribat aquí, jo tranquil·lament. Això es diu que està gravat, o la gent sap que està gravat, o els feu creure que està en directe? Està gravat. O sigui, és quan... Hola, què tal? Dic, noia, escolta, deixa'm respirar, no? De què va aquest programa? Ara al·lucinaràs. Parlant de respirar, ara no podràs respirar. Però a més et vaig a dir una cosa. Em trobo insuportable a ella i a tu, els dos alhora. Pues imagina't junts. Per això et dic, és que jo no sé com us heu col·locat junts, és que no hi haurà equilibri. I ara ja no pots sortir d'aquí, El yin i el yang... Bueno, ja ho veuràs, no puc sortir d'aquí, ni que estigués paralítica. Quan estigui paralítica ja no puc sortir d'aquí, ja em teniu aquí raptat. A veure, insuportable. No recomano gens que vingui la gent a aquest programa. T'has fet el test del... Vaig a posar la mascareta perquè tinc por del Covid, que ara, vamos... Sí, que nosaltres a la ràdio també portes amb la mascareta o és només quan vens a ICAT? No, clar. Només a tot arreu la porto, la ràdio. Millor, Marc. M'he posat aquesta perquè vosaltres no porteu l'altra. Si portéssiu l'altra, la blava, que ja la tinc, la quirúrgica... Mira. Bueno, mira, perquè parlem molt. I nosaltres hem de respirar. Que no sigui que parleu molt, però si us ofegueu no sigui culpa... Ara la culpa serà de la mascareta. Bueno, podria ser. Podria ser, home, tot s'ha de tenir en compte. Exacte, vinga, va. És insuportable aquest programa. A veure, comencem amb la primera secció. Podrem començar o no, Marc? Jo què sé, tu sabràs. Doncs vinga, la primera secció, els 25 segons, que comença així. I el tècnic et vaig dir una cosa, perdona, para. No, però que hem d'escoltar la sintonia. Un moment, el tècnic com es diu? Blai, que està aquí. Tu, et dic una cosa, tens més moral que l'Alcoyano. O sigui, t'admiro, xaval. Ja sé el guanyat. T'admiro, total, d'aguantar aquests dos, dale que te pego cada dilluns, que graven i després els dijous. I aquesta que és becària vostra, que és flipant. La Cristina, una crac. Que té quasi la vostra edat, ja és becària, o sigui, perquè vegis el sistema com està, que està fatal, que ve una becària que és més jove que vosaltres, però, bueno, 2 mesos més jove que vosaltres, i la vostra becària. O sigui, esclar. I vosaltres esteu com empitufats. Veig que s'us ha pujat una mica l'ego. No, nosaltres... Has de venir tot, Xavi. Això sí que no. Aquí no vagis per aquí, guapo. Ui, mira, això està rebotat, la claqueta. S'està trencant el set. A veure, vinga, va. Avui no comença el Camerino. Comencem la primera secció. Mira, és una mica trepidant aquesta sintonia, perquè és la secció dels 25 segons. I on Marc el que hauràs de fer Marc, és definir-te, sí. Explicar el que vulguis explicar. Si estàs emprenyat amb la vida, doncs ho expliques. I tens només 25 segons. 3, 2, 1, ja. Go! Bueno, doncs molt bé. Jo et dic una cosa. Si això és Catalunya Ràdio, la dedicat aquest, utilitzar aquests 20 segons per recomanar a la població que no vinguin mai d'entrevistes en aquest programa. Aguantar aquests dos que són insuportables. Una altra vegada. I ja està. I jo, doncs, mira, estic encantat de la vida, però no vingueu. O sigui, si tu tens alguna cosa a fer, i si no la tens, tampoc. 3, 2, 1. Molt bé, però també has de presentar. No t'hem conegut en 25 segons. A veure, amiga, tu tens aquí una hiperestrella que ja la gent l'hauria de conèixer. I si no, doncs que espavilin. Jo com et digui. És que és increïble. A veure si me presento jo com si estiguéssim aquí a la redacció de l'escola de l'EGB. Bueno, imagina't que ens està veient algú que et vol conèixer. Clar, que no sap qui ets. Bueno, li donarem el teu contacte. Vinga, va, canviem de secció. On anem, Aleix? Doncs anem, com no, amb les veritats absolutes. Vinga. Et sona aquesta música? Tu en aquella època segurament miraves aquest programa, Marc. Això era com El Precio Justo, alguna cosa d'aquesta? No, La Patricia, no te'n recordes? Diario de Patricia. Bueno, vinga, va. Marc, què fas? Comencem amb les veritats absolutes. A veure, Marc, tenim preguntes per tu i és que has estrenat un nou llibre, que és
Vas estrenar Pijos i ara has tornat amb la teva segona part, que és encara més Pijos. Exacte. I et volíem preguntar, a veure, no és suficient... Editorial Univers. Amb l'Editorial Univers, exacte. No és suficient l'atenció que reben els Pijos en la societat actual, que tu, a més, has de llançar-te a parlar amb un llibre d'ells? Vinga, per què? Sí, està bé això que dius, realment. Perquè la societat li dona molta importància realment als Pijos, però... Sí, però tu què diries que és un pijo? Perquè, esclar... Bueno, pel que he llegit, un Pijo pot ser la Mar, jo, tu... Perquè no només és amb el tema vestimenta, si no tinc mal entès. És a dir, també pot ser per l'actitud. Tothom vol ser Pijo, no?, en la societat actual. Tothom vol ser pijo, hi ha molta gent que és pija i no ho sap. Tu ets pijo? Jo no. Jo diria que sí, que el Marc és Pijo. No sabria dir-t'ho ara. Ai, Ara mateix no sabria dir-t'ho, perquè ara m'he tret la mascareta, s'escolta millor. No ho sé, s'hauria de veure. Hauríem de conèixer-nos més, cosa que no passarà, ja t'ho dic. Cosa que farem. Ens farem un cafè després d'això amb el Blai. Anem a dinar. Són d'aquests que volen anar a fer cafè Amb la després. Cristina. Què t'anava a dir? La qüestió és tant que, clar, ser pijo o no ser pijo té a veure amb els privilegis que un ostenti, els que un tingui, siguin del tipus que siguin, diguéssim. Clar. M'explico. Després hi ha el típic pijo fatxa, que aquests són els que hi ha molta gent que no és fatxa ara, però ho serà en breu. Jo hi ha moltes vegades que em creuo pel carrer amb algú i dic, mira, aquest, que es pensa que no és pijo, està a punt de tornar-se fatxa. Però bueno, això és el que diuen, de un fatxa al año no hace daño, ¿no? Un fatxa al año no hace daño. No, és veritat. Això que dius tu no hace daño en cap cas. A tu t'agraden els pijos, parlant de pijos? Depèn. De què depèn? Depèn Del del moment. si es connecta, del moment, jo què sé, hi ha pijos encantadors, Creus que Perquè, clar, borratxo et pot agradar més un Pijo? Jo és que jo no bec alcohol. Però no bec alcohol, n'havia begut molt, però ja no en bec. I llavors, doncs, no depèn d'això. Clar, perquè un pijo que és millor, tenir-lo com a amic Exacte. o tenir un afer, un rotllo així... Què en penses? Perquè a mi Jo m'agrada l'altre dia bastant. em vaig creuar amb una amiga meva, amb una cosina meva, de fet, el dia dels Reis, que deia, bueno, és que ens hem trobat amb tal, el Nachito no sé quantos, i diu, és que em cau fatal, i ens va dir, ens el van trobar, no sé, a Begur, va dir. Diu, i m'he trobat amb el Nacho a Begur, i em va dir, hem de quedar, i aquesta anava amb el seu marit, i li van dir ella i el seu marit al tal Nachito, dic Nachito per inventar-me el nom, però diu, no, li van dir que no a la seva puta cara, no quedarem amb tu. Que fort. Home. I clar, li vam dir, però bueno, com li dius això? Que barruera, no? Que barruera. Jo ja li vaig dir, que em cau fatal, i que no tal. Dic, home, si s'ha de tenir amics tota l'estona, tu no li pots... Perquè imagina't que el Nachito aquest, de sobte, acaba de sargento al pelotó de fusellament que et fusellarà segur en breu, diguéssim, perquè no saps mai com poden canviar les tornes, diguéssim. Clar. Perquè, clar, ens dona la sensació que coses que estan... No. Llavors, si tu el Nachito és el sergent que ha de dir fuego! Si és el Nachito, dius que soc el... Però clar, com que tu ja al Nachito li has dit l'has engegat a la merda, és que a línia general s'ha de ser educat amb la gent. Molt. I després ningú esperava, també l'he dit, i tu guapa també, que vanitosa, perquè esperar que tu dius, bueno, jo no, li he dit que no, però si el Nachito tampoc t'ho estava preguntant a tu d'anar... O sigui, és una cosa que la gent diem quan et trobes per la gent... Jo ara, per exemple, em trobés amb vosaltres pel carrer. Sí, anem a fer un cafè. Mentida podrida. Clar, no vols, ja ho has dit aquí, no vols. No, jo t'ho dic a la cara, ja. És a dir, no s'han de tenir comptes Vindré pendents. dilluns vinent també a insultar-vos, que em xifla. Vale, m'encanta. És a dir, però Marc, no es poden tenir comptes pendents amb les persones una mica, llavors, no? Bueno, que això el compte pendent moltes vegades, tu et penses que no tens un compte pendent amb una persona. Compte pendent deu ser una cosa que és una castellanada com una casa pagès. Tu i jo també anem bé, però bueno. Cuentas pendientes. Cuentas pendientes, però ens ens encanten les castellanades. et dona la sensació que tens una persona i que no hi tens res, que estàs a zero, i resulta que ella es pensa que... O sigui, hi ha gent que sí que es pensa que té cuentas pendientes amb tu i tal. Vull dir que això de la cuenta pendiente també és molt subjectiu, ¿no? Doncs a veure, anem a escoltar això, sí. Una cuenta pendiente. Sí lo sabe y ya hemos hablado, bueno, no hemos hablado porque hace años que no hablamos, porque yo, desde que yo llegué a Madrid y él también, bueno, está aquí, nos odiamos. ¿Ah, sí? Pero ¿Por lo dirás tú? O sea... Nos odiamos completamente. No lo sabía. Hemos estado siempre en desacuerdo. Josie y yo somos las dos Españas. Josie es una y yo soy otra. A ver, yo estoy... Tu quina Espanya ets, aquesta? La que no està jo, conflicte? si no estigui jo, si no estaré. A veure, jo vull parlar, perquè, clar, una Clar, cosa, volíem Marc, preguntar. venim d'unes campanades de cap d'any, un vestit de la Pedroche, on hi participa el teu gran amic, Josie. No, a veure, Què penses tu d'això, d'aquest vestidet? Això de Josie, dos coses. Jo li vaig dir a Josie a fora de... Això era Zapeando, i jo li vaig dir, Josie, aquesta gent d'aquests guionistes, que són tots uns machirulos, ens volen fer caure
en la cosa de, com es diu això, batalla de barro entre mariques. Això es porta molt. És una cosa que ràpidament ho tenen al cap, quan hi ha algú... Jo ho detecto ràpidament, no? Quan et volen fer una cosa que és, però això, dur-la de perres, les dones també us passa, us volen enfrontar, tal, qual. I quan hi ha les mariques en situació no saben què fer-ne, perquè no saben com tractar-te, com si... I llavors diuen, bueno, doncs anem a fer duro de barro. I em diu, i jo li vaig dir al Josi fora d'antena, dic, aquests senyors van per aquí, tu què vols que fem? No, doncs tot ja no sé tal. Ah, molt bé. Si tu realment vols fer duro de barro, a mi anem a jugar bé, no? Que sigui la... Doncs bueno, d'acord, Llavors, de fet, jo creia que estàvem avisats, que ell estava avisat, i el vaig avisar jo personalment, sobre aquest particular, que la cosa aniria per aquí. Però que no hi havia més, diguéssim, sinó que estàvem fent el paper. Ja que havíem d'enfangar-nos, però ens enfangàvem de forma divertida. I jo em pensava que ell contestaria divertit, pues si los d'Espanya, pues mira, pues pum, pum, pum. Ell es va enfadar. Sí, estava enfadat. No, sí. Ella va enfadar, i bueno, què? Va enfadar. Home, i és tele. I es va enfadar, el tio. I tu vas dir, doncs anem a jugar bé. Bueno, ja t'apanyarà. I el vestit de la Pedroche, perquè... El vestit de la Pedroche he escrit un article a l'Ara, perquè com soc autònom he de fer moltíssimes coses, que es titula A favor de Cristina Pedroche. Molt bé. Llavors, agafeu-vos, el llegiu i... Ja tenim la teva opinió. Anem a escoltar-te una mica més. Mira, un aplaudiment per començar, perquè de veritat t'ho dic que això ha estat... Les coses estan de la següent manera. Avui això és el Gustet Primer, una edició especial d'aquest programa Amic dels Gossos, concretament. El següent que farem serà Amic dels Ponis. T'estem escoltant a vostè primer, el programa de RAC1, que estàs tu. T'escoltem a la ràdio, t'hem vist molt a la tele. Volem saber què t'agrada més, on estàs més còmode, tu? A un plató, com unes càmeres? Jo estic còmode en general. A mi aquesta és una feina que m'agrada fer i que em suposa... que s'ha de treballar molt en tots aquests mitjans, vosaltres ho sabeu perfectament, però no em suposa un esforç, no em suposa un patiment excessiu, diguéssim. Que això és una cosa fonamental. Quan tu trobes fonamental, vull dir que tens molta sort quan et passa que realment treballes en alguna cosa que no et suposa un esforç increïble i que et proporciona satisfacció. Per exemple, satisfacció a molts nivells i sobretot econòmica, diguéssim, perquè jo puc viure d'això. Que això no tothom ho pot dir i per tant, soc des d'aquest punt de vista una persona afortunada, un privilegiat. No em diuen, s'ha posat de moda dir que... Bueno. Llavors, a la pregunta ràdio, tele o tal o qual, no, és igual, perquè jo estic... és feina. T'agrada igual, al mateix nivell. Sí. Abans em preguntàveu, quan estàveu tan pesats al principi, que estàveu amb aquesta energia tan increïble, tan sideral, dilluns ara la portem per dintre. Sí, la portem per dintre, que és el que ben fet. Jo deia, però no estàs content de venir? Home, ni content ni no content, jo estic fent feina ara mateix, diguéssim. Llavors, per tant, estic content de poder venir aquí, de que m'heu trucat i honrat, exacte. I entre ràdio i tele, la ràdio és un mitjà que està molt bé, que és fàcil, que és ràpid, que és pràctic, que arriba molt i d'una forma molt directa, i la televisió doncs, també té el seu intríngulis i està molt bé. Vamos, no pots dir que no a res. Jo, no escolliria, no diria, pues mira, ràdio. Que no fos clar, no, i tens la sort de poder treballar. Ràdio, clar, tens la sort de poder treballar a diversos mitjans. Exacte. Moltes gràcies, com aquí també som ràpids, canviem de secció i anem amb la veu en off. Però quantes seccions té aquí? Mira, hi ha 10 o 15 més o menys. Per això anem tan ràpid. Vinga, va. Has jugat alguna vegada al Jo My Mike? Sí. T'agrada jugar o no? Sí, és divertit. Molt bé. Has dit que no veus alcohol, però nosaltres tenim una ampolleta patrocinada pel Camerino. Mira que maca, la fem nosaltres. I volem que nosaltres. facis un glopet, clar. T'agrada? Mira quina etiqueta. Has de fer els honors. És el merchandising. Però, escolta, faig els honors, no penso veure... Ni una mica, els llavis. Una mica, et donem aigua, si no. No. La qüestió és tant que jo recordo sempre que quan érem petits, si tenies una mica de constipat o tal, i estaves a la casa d'una tia meva que es deia Mimi, Mimi. i deien, oye, este niño ha tosido, es que em trobo malament, me encuentro. I deien, pues venga, saque un Benjamín. I et traien un Benjamín i et fotien un Benjamín de petits, així. Ole, pues clar que mira, sí, alcoholitzant els menors, clar que sí, com ha de ser. Doncs mira, la setmana passada va venir una convidada, que era Emma Viladasau, una actriu mítica, i et va plantejar aquest Jo My Mike. Escoltem-lo. Soc la Emma Viladasau i jo mai he investigat el telèfon del meu company. No responguis, Marc? No has de respondre. Perquè el Jo My Mike es juga bevent. Clar, t'hauràs de servir, hauràs de fer una els honors. Una miqueta, t'has de mullar els llavis. Llavors,
mentre ho obres has d'obrir l'ampolla i Escolta, el servir-te. Roni, però això és ràdio, això, la mania de fer coses Però, a la però ràdio. que no, Però que aquí tenim t'estan unes veient. càmeres. Però si són dos mòbils Digues gravant, té hola. càmeres. Nena, tio, però veure, això és que la optimista. modernitat d'ara, És que home. és acollonant aquest programa, és que mira, ja T'agrada? m'estava relaxant. No m'agrada gens, és que no penso tornar. A veure, Bueno, penso seguim. tornar, El Jo Mai penso Mai. Facis tornar, encara més pijos Però penso 3. tornar, però per ficar-me amb vosaltres, a més, que és esperó. Bueno, però tornaràs, que és important. Què? Ara jugarem al Jo Mai Mai. Què recordem? Si tu has fet el que el convidat et planteja, has de veure. Si no ho has fet, no beguis. No, que jo com he de mirar, a veure, com Però he que de mirar no jo mulles els llavis. el mòbil de ningú, que Perdona. amb prou No feina veus. tinc... Però no veig, clar. No, mai. Mai, eh? Però que a mi Escoltem a m'és l'Emma un igual. altre cop. Però a veure, Emma, estimada, que Digues, divina, Emma. que Soc divina. la Emma Vilarsau Està i dient en jo directe. mai Sí, he investigat el telèfon del meu company. que no, que Però no. per res, mai ho has Mai fet? ho he fet. Molt bé, Oh. molt bé. Jo tampoc ho faria. Però bueno, és que Doncs això... jo No, és sí, que per no. averiguar algun crim, per esbrinar algun crim. o alguna Ara has cosa. de plantejar tu Manica, un Jo Mai exacte, Mai. ni que fos jo comissària de la policia. FBI. Marc, Veure, ara has no. de plantejar tu un Jo Mai Mai al convidat de la setmana que ve. Però no tinc ni idea, escolta. Ho has de pensar. Has de dir, soc el Marc Giró i Jo Mai Mai, el que tu vulguis. Marc, Sense una allò que cosa mai t'has t'atreveixes a atrevit. preguntar. Exacte. A veure, a què? Vinga, va. Allò que mai t'atreveixes a preguntar i que ara pots fer i que no cal Per exemple, Jo Mai fer-ho Mai cara a cara. m'enrotllaria amb el Marc Giró. És una tonteria que acabes de dir, una altra tonteria vas increixendo. Vaig de tonteria en Déu. tonteria. És que no sé si és més tonto l'un o l'altre, jo flipo. Jo el Jo crec que al tècnic, mateix t'ho juro... Doncs vés a saber el tècnic com és, si ens coneix a nosaltres. No, el tècnic està al·lucinat. El tècnic, el pobre, li Però van ens passant per aquí estimes? muñecos, li van... No, que cony us he d'estimar? És que de veritat t'ho dic. No. No, us trobo pesadíssims. A veure, Vinga, una cosa. I a més, gelosos, buscar els mòbils, buscar a les paredes al mòbil, però bueno, això què és? Home. Jo mai... és que no tinc ni idea, és que jo no em fa gràcia això. Jo no mai... Tema pasta, diu aquella, la productora que és llesta, la guionista. Jo mai he tingut relacions amb persones del meu mateix sexe. Molt bé. No? O què? Molt bé, molt bé, molt bé. Ens Xan, agrada. I qui xan. vindrà la setmana vinent? No t'ho diré. Hauràs de venir a criticar-nos per Sorpresa, hauràs de descobrir-ho. No, una cosa és seguir-nos. criticar, Una cosa és criticar. I l'altra és la demolició que jo penso fer de vosaltres el dilluns vinent, que em penso presentar per sorpresa. Faràs Ai, tuits, no puc. faràs Ens tuits farà una criticant-nos. No, jo no tinc Twitter. Ah, ho dic Mira, perquè Sí, si no... el Twitter ho trobo... Ho dic perquè si Ja ho no- vaig dir jo quan es va inventar el Twitter. I ara m'està donant raó. Anti-Twitter. Anti-Twitter. Molt bé. Twitter down. Instagram. Té una merda Instagram també. Instagram en tinc un, però vamos, que Ah. no sé ni com funciona i me la bufa. Ara t'ensenyem, Bueno, tranquil. canviem de secció. Anem amb el repte de la setmana. És esgotador, aquest programa és esgotador. Has de Jugar! ballar, has de Mira, i balla, ballar. i balla. Has de ballar una mica. Marc, balla. Que no Marc, balla, Marc, va, mira, balla, Marc, jo, balla aquí. tu. Marc. Ara Ara ballen. entrem a la Estan fent secció... ràdio ballant. és que Marc, ara flipa. entrem a la secció més trencadora on volem veure els teus dots interpretatius, perquè sabem que ets una mica actor. Ho sabem. Ho Sí. portes a dins. Vale. Tots tenim un actor, tots tenim Un una petit Meryl Streep príncep, un dins. actor, tot. Val, tens el mòbil a mà? Sí, Sí. evidentment. A Doncs veure- ben senzill. Ara espera't, si el Jo Mai Mai no t'ha convençut, el que ve ara jo crec que t'explotarà el vomitaré, cap. no? Que vomitaré. A veure, vomitaré. El que hauràs de fer és agafar el telèfon mòbil, perquè Sí. tens una cartolina ja sobre la claqueta, Ja el veig. i hauràs de trucar a una persona A qui tu vulguis. per plantejar-li aquest repte. El Blai. A mi em venen persones al cap, com per exemple doncs, col·laboradors del teu programa, com el David Balaguer, la Mireia Giró, la Laura Fa, Algun punts familiar. suspensius, no sé qui més. Llavors, el que pots fer és telefonar-lo ara Qui et ve al mateix. cap? Qui et ve al cap, Qui et ve primer, al volem cap, saber. Exacte. A veure, com és el repte? Per fer un repte. Digue'm, el És un repte joc, quin és per fer un repte. Que sí, ja ho he entès. Hauràs de Llegir- telefonar quan despengi la persona, hauràs Llegir de el que posa llegir allà. el que diu en aquella cartolina, sense riure ni res, perquè tindràs una puntuació. Ui, això és llarguíssim, a més jo no tinc ulleres, a veure. Tens 30 segons, igual et tallem abans, depèn del teu ritme. I si rius i aquestes coses i dius, és un repte, no sé què, no sé quantos, o l'altre No no pots s'ho fer-ho. creu. No, això no ho faré jo perquè ho trobo llarguíssim. Fixa't. No, però Estàs és un dient en sèrio? tros. Però com un llio, tros, com he de És un llegir tros. això? Trucar algú, Marc, molestar algú. telefones, que despengi i comences a cantar això Va, Marc, no ens desmuntis el amb una veu programa. d'anunci. Però quantes seccions? Si tens 25 seccions. 10-15, estem per la 3. Vinga, va! Una Saps que no, trucadeta. que això no ho faré, t'ho juro, t'ho dic Per de què? veritat. Per Perquè què? no ho vull. És, No et ve és de gust? increïble. No em ve de gust ara de trucar algú. Ara he de trucar algú per dir-li... Què és això? No saps el que és, Marc? Avui un és la joc. nostra defensa d'avui del temps de Zara. Qualsevol persona per 4 euros pot vestir-se de pijo, però també és veritat, Chuck Norris, no sé pijo... Pots trucar al Jousy. És que és acollonant tot això, de veritat t'ho dic. Sí. A veure, un Vinga, moment. molt bé. Clar, és Però que ens has de dir a qui estàs trucant, que hauràs de Exacte. posar bueno, l'altaveu. mira, guapa, que haurem de sobre posar el vols. Cairon, carinyo. És que Abraça si no... fort. Ai, m'ha dit Sobre. guapa, m'ha dit algú bonic. A veure, què passa? Marc, A veure, m'has dit guapa. Molt bé, el Marc està fent la trucada. Gràcies. Com que Com ho comunica? sabem? però ho posa aquí? Però no has posat Posa l'altaveu. l'altaveu, carinyet. Però qui és, qui és? No ens ho diu, eh? Pesat, de veritat, Aquest programa és acollonant. No trobes? Tu tens raó o no?
No va. Bueno, no, si tens ja tens 0 punts, un moment. Rànquing per sota. Ja ho veuràs. És tot... Hem passat una pandèmia total per acabar així. De vegades havíem de sortir millors. Mira la joventut com puja. Els joves som el futur, Marc? Sí, doncs així, és que estic preocupadíssim entre vosaltres. Que tristo. Nyeu. Mala notícia per tu. Vols saber la puntuació que tindràs, Marc? Mala notícia per tu. Vinga, el tambor, sisplau, que ens encies, Marc. 0 punts, com l'Emma Vilarassau. L'Emma Vilarassau tampoc, no d'allò, no? L'Emma Vilarassau estava com tu, molt tímida. M'estava trucant a mi. Marc, és que t'ho juro, és acollonant. Però què t'anava a dir? Llavors, què? A qui va trucar l'Emma Vilarassau? M'ha caigut bé. Ai, que em pixo, pobre Marc, clar que no l'ha pogut agafar. L'Emma va trucar, el Dafnis, no? Va trucar? El Dafnis, però tampoc l'agafava l'actor. Home, clar, perquè el Dafnis diu, hòstia, Emma Vilarassau, doncs passo. Bueno, t'hem portat perquè ballis una mica ara la teva cançó preferida. Què és aquesta? Anem a escoltar-la. Ah, sí? Aquesta del bandido, aquest bandido dolent. L'has de cantar, Seré tu amante bandido. I ballen, i tornen a ballar. Corazón malherido. Aquest encanta el Miguel Bosé. Però el Miguel Bosé no em desagrada. I la deriva que està prenent ara, antivacunes, embotat, inflat, m'encanta. Home, no t'ha d'agradar això, perquè jo els guapos, jo aspiro a això, els guapos aquests de tota la vida que han estat superguapos i tal, i ja no poden més, tipus Marlon Brando, Miguel Bosé, que ho han tingut tot, han estat els més talentosos, els més guapos, tal. I de sobte diuen, i ara, que jo he estat el més guapo, el més simpàtic, el que cantava millor, Bandido, Demonio, Sevilla, Marlon Brando, tot genial, saps? Són dos casos que jo els tinc de sobte. Brigitte Bardot, per exemple, és un altre cas d'aquest de gent que acaba malament. I de sobte diuen, mira, jo he estat la més guapa, la més adorada del planeta Terra, i ara us demostraré que puc ser la més escarosa. Pam! I l'aconsegueixen. És el difícil que és ser tan escarós com aquests que t'acabo de dir. I tu aspires a això? Home, jo espero ser escarós total. Crec que després de sortint d'aquí, em tornaré a beure alcohol, començarem a comprar donuts i fosquitos i pastelitos. Del que t'hem transmès. I de veritat, i de veritat. Molt mala notícia, Marc. Anem amb la última secció. L'elecció final. Ara que estava jo també, després al final ho trobaré a faltar. Balla. Streets, no? Què és això? Saps què és Final aquesta cançó? Countdown. Countdown. Final, perquè és l'elecció final. Final. És un joc de paraules. Doncs vinga, Marc, és hora de consumir la cultura. A més, cada secció té la seva puta sintonia, que és una cosa que jo diu en ràdio. Som molt de tele de Madrid, i de ràdio de Madrid. També hi ha música. Sí, molt a passar meu, perquè jo ho faria tot en silenci sepulcral, faria la ràdio. No, a nosaltres ens agrada la música. Ens encanta. I a més la bona. A veure, anem a consumir cultura. Obrim la cartellera d'Escena 25, que la tens aquí en aquest magnífic telèfon mòbil que t'otorgo. I aquí tens tota la cartellera i ens has de recomanar alguna de les obres, funcions, espectacles de teatre, circ, música, el que et doni la gana i que vulguis anar a veure i vulguis recomanar als nostres estimats. Jo vull anar a veure la d'aquesta, del musical aquest dels Amics de les Arts, es diuen o com es diu? Pares normals, crec que mira, el Manu Guix va recomanar el mateix. Nosaltres vam anar i és molt maca, és molt xula. Sí, la gent t'emocionarà, Marc, aquesta? En sèrio? Llàgrimes. Pares normals. Si vols, anem els tres junts, Marc. És que, de veritat, aquesta senyora és una assetjadora. O sigui, trucava als Mossos, m'està assetjant aquesta senyora, vol anar al teatre amb mi, vol anar a fer un cafè amb mi. Podem anar els tres. Què passats? A veure, què t'anava a dir? El teatre Poliorama, Pares normals. Pares normals. Doncs aquesta és la recomanació del senyor Marc Giró. Sí, però hi ha moltes coses interessants aquí, t'ho dic sincerament. Hi ha això, el Pou, m'encanta. Exacte. L'altre dia hi havia l'Oriol Puigtauler, que va fer aquesta crítica al Babèlia, sobre això, l'obra de teatre aquesta, el Pou, que està super... És que el Pou, clar, és que la ullera se m'ha trencat la ullera. Per culpa vostra m'he fotut nerviós, he destrossat les ulleres, són de farmàcia. Et posem nerviós, però no ho entenc, com pot ser. Pobre. M'encanta. Que són cares, les ulleres, No, aquestes són de farmàcia. Una comèdia musical dels Amics de les Arts, Marc Artigau i Minoria Absoluta. L'Enric Cambrai, molt maco. L'Enric Cambrai, que té un cavallasso, genial. I després també posa aquí això del... Què t'he dit? Lo del Pou. Això m'encantarà veure-ho. És que el Pou se l'hauria d'anar a veure per obligació, diguéssim. El Pou és meravellós. I després també hi ha coses rares aquí, l'antic teatre, això d'Anima Life de Tràfic, alguna cosa rareta d'aquesta també s'ha d'anar a veure de vegades. Saps què et vull dir? L'Espai Brossa, tot Vas això. molt al teatre, Marc. Exacte. I vaig tot el que puc, sí. Sí, t'agrada? I ets de pagar o demanar invitacions? Jo, en línia general, soc de pagar, però si em conviden, accepto encantat. Bueno, jo et vaig convidar als pastorets i encara espero, Perdona, jo... A veure, tu penses que jo estic... Em va convidar els pastorets, quins pastorets em vas convidar tu? Els meus, els de Folk i Torres, són bons, Però, un moment, a veure... Són molt bons. Home, que jo faig teatre. Sí.
Què t'anava a dir? Et vaig dir una cosa. Jo no vaig llegir mai que m'haguessis convidat als Pastorets, eh? Et vaig dir, vine a veure amb els Tu Pastorets. el que vas fer és que vas respondre amb stickers. Mira, doncs en directe et vaig a convidar, Marc. Tot allò, que vaig posar Vas dir 2.000 uns quants, stickers. 54 concretament. Marc, en directe et convido a una altra cosa. Vols saber-la? Què passa, per favor? Marc, és que aquí. jo no sé si és més pesat o un altre, com ho aguanteu? Jo sóc molt callat. A veure, Aquest divendres, et vaig per veure tant... tu a la cavalcada, ho vas fer molt bé, tu i aquests amics. Amb el rei negre. Digue'm, com acabarà aquesta parella també? Acabareu com Martes i 13, No ho sé, les l'estimem virtudes... molt. Sí, però Augurant-nos un això, buen les futuro. parelles còmiques... Quan hi hagi diners entre nits, Ara, allà... Bons, ara, una ara, No, ara. que ja ens matarem. Marc, escolta'm, aquest divendres, per tant, demà, Sí. faig el Coix d'Inishman, una obra fantàstica. Et convido. No vindré. Vale. I et vaig a dir per què. És una mica dramàtica, Com que eh? estava perquè és entrevistant, maca. que està l'entrevista aquesta està documentada per lo que seria els collons, els collons d'en Bamba, el divendres estaré gravant jo perquè estreno un late night a RTV Home, un aplaudiment. Això ja ens interessa més. Explica'ns una mica. Què? Pues un late night. Bueno, vale. Un late night. Un Zona Franca 2. No, Zona Franca no. Zona Franca l'havia presentat jo, tu saps, no, això? Doncs el... que no s'hagués dit- Ui, això es mereix un segon programa. No s'hagués... El dilluns que ve. No s'hagués dit Zona Franca, però no. Sort que han fet el Zona Franca, perquè té un programa que està molt bé, i des d'aquí una abraçada total. L'altre dia vaig fer una entrevista molt bé, també. Cert, t'hem vist. Llavors la qüestió està... No, és un net a RTV Catalunya. A Canton n'havies entrat que hi havia RTV Sí que ho sabíem, perquè va sortir fa un temps. Jo vaig anar a l'Obrofil. Doncs imagina't. Jo vaig llegir una nota de premsa on I explicava això això. s'emetrà després de la pel·lícula a la U. És desconnexió. A la U. Després de la pel·lícula... Doncs ho mirarem, Marc. Ho mirarem. Així ho Que és espero. important, l'audiència a la Així ho Jo espero. estaré fent el Coix d'Inishman, Sí. però et miraré. Què era això, el que ho Coix sàpiga. d'Inishman? Fes-te tu la falca? No, a però veure. què faig? Tu ja havia fet el programa per acabar dient això al Coix d'Inishman. Perquè aquest, t'estava no? convidant, Perquè perquè t'agraden el teatre. Però jo no Si puc, ho estava fent per gravant tu. això. No Perquè t'ho està puc fent el d'això, no Et passa passaré res. el vídeo que ens Ella està graven. fent el Coix d'Inishman i el Coix d'Inishman. Ja s'ha notat des del principi del programa aquest que hem fet Què? que tu estaves pel del Coix d'Inishman aquest, no Sí. estaves atenta a res, ni No. al teu company, Aleix, que això, us dic, lo vostre, acabarà malament. Com el Rosario de l'Aurora. sisplau, Marc, és que tinc ganes de plorar. No, T'ho potser dic, sí, pues Aleix, no plora, passa plora. res. I aquesta merda, Plora, diu. Ja t'ho dic. Com li agrada el drama. Va, tornem la setmana que ve. Sí, Vale. tornem. Amb un altre convidat. Gràcies, Mare Marc. de Déu. Adéu. Que la vida és un show, què, Marc? No ho hem dit. Marc, fa un moment, baixa una mica. Per favor. Marc, perdona, és que hi ha una cosa important. És que no ho hem fet amb tu i creiem que és el convidat perfecte. La vida és un show... Què? La vida és un show de merda, no? No, home, no! L'eslògan del programa La vida és un show, mira, què ho diu? Òscar. Fes de l'exorcista, ara. Què diu? La vida és un show compartit. Aquest és el vostre eslògan. Que vagi bé, fins la setmana vinent. Adéu, Amb adéu. el nostre amic, per això hem portat aquesta cançó. Exacte. Adéu, amigos, para siempre. Yo no